La campanya d'arròs al Delta de l'Ebre ha estat marcada per una baixada de preus. El motiu ha estat la gran producció a altres punts d'Espanya i d'Europa. Davant d'aquest escenari, el president de la Càmera Arrossera del Montsià, Àlex Morales, ha demanat mesures de protecció al sector, com aranzels, a l'arròs important i un etiquetatge que deixi més clara la procedència del producte. Posa el sector en una situació molt desprotegida perquè els costos de producció aquests últims anys ens han pujat molt. I si no fas una bona producció, pots acabar cobrant l'arròs per baix dels costos de produir-lo. Per aguantar el cop seria important que es posessin aranzels o mesures de protecció per evitar que entre arròs de fora a preus baixos i així fomentar el consum de l'arròs que es produeix aquí, que es fa baix les limitacions de fitosanitaris i les normatives laborals europees. La campanya també ha estat afectada pels 3 episodis de forts aiguats que han colpejat els camps de Sant Jaume d'Enveja i Amposta. En total, s'estimen pèrdues de prop de 400 tones i danys a 390 hectàrees. Per desgràcia, aquest tipus d'episodis cada any es produeixen més sovint i hem de preparar-los millor per enfrontar-los. A l'administració li hem demanat ajuda per gestionar tota l'aigua que rebem durant aquests temporals, perquè la plana del Taita rep totes aquestes aigües i això genera un cost molt important a les comunitats de regants en tema de bombeig. Per això hem demanat inversions en estacions de bombeig més grans que permeten evacuar l'aigua més ràpidament i evitar noves inundacions. Ara bé, la producció d'arròs també destaca per la qualitat excel·lent del gra i l'expansió de la tecnologia de llavors resistents a herbicides. D'altra banda, la Càmera també ha celebrat els bons resultats de les mesures implantades per controlar la pols a la cooperativa.